En tercer lloc, ara ja sí, ja podem confirmar que estem treballant ja intensament al costat de Salut, evidentment, que és qui ho està articulant, doncs el pavelló de Fontejau, doncs efectivament s'ha decidit que sí, serà un hospital complementari, per tant doncs tenim també els serveis d'esports, policia, enginyers i urbanisme, treballant per deixar-lo a punt perquè després Salut pugui usar-lo i fer les accions en termes de salut i sanitàries que entengui necessàries, i en aquest sentit ens hem posat totalment a la seva disposició. De fet, estem fent totes les prèvies. Catalunya Ràdio, també del Gerió, si s'ha d'entendre que el pavelló de Fontejau s'habilitarà com a hospital de campanya, si és així, quan, amb quina capacitat i per quins casos, i quan està previst tenir-lo a punt amb el Departament de Salut? Sí, és el que us estava explicant. En principi la previsió és per uns 200 llits, però jo crec que Salut és qui ha d'explicar tots els detalls d'aquesta operació. En principi seria per la setmana que ve, però jo també prefereixo que sigui Salut qui digui el dia pel qual està previst. Però sí, efectivament, serà hospital de campanya.